estem ací la Mancomunitat participant d'esta mostra de turisme, com no pot ser d'una altra manera. És absolutament precís, imprescindible, que estem ací per a donar a conèixer totes les riqueses que tenim. La finalitat última d'aconseguir molts visitants per a la nostra comarca i d'aconseguir també crear empleo, que és la primera finalitat que tenim tots els polítics.